Bona tarda. Comencem. Ja sabem que és un dia complicat entre les pluges i tot, però moltes gràcies per acompanyar-nos. Crec que és un dia molt important, és una sessió de treball, en realitat és un acte molt intern, però que ens fa molta il·lusió que ens acompanyeu perquè, bueno, és un dels projectes que més il·lusió ens fa a la Junta de Barcelona, del Col·legi d'Arquitectes, que és, sobretot, mostrar l'arquitectura que fem tots els arquitectes. I a vegades el col·legi, doncs, ha posat molts esforços en fer visibles unes arquitectures que, evidentment, són molt fotografiables, però també creiem que hi ha una feina de gestió i d'innovació molt important i que a vegades passa molt desapercebuda. I aquest és una mica l'objectiu que amb la Mostra de Barcelona d'aquest any volem fer una aposta decidida i per això doncs, agrair-vos que ens acompanyeu. Primer que tot, també agrair la Diputació de Barcelona per haver-se sumat en aquesta Mostra de Barcelona i a la del Vallès, el Josep Soler, que a continuació us passarem la paraula. Sobretot dir-vos que aquesta aposta de la mostra va amb la línia del desplegament territorial. Com sabeu, la mostra del Vallès té ja la 8a edició, és dels grups més consolidats. La mostra de Barcelona és la 3a edició i una mica demostren que estan consolidats i dir-vos també que amb el desplegament territorial ja tenim una de les, diguem, necessitats que teníem pendents, sobretot que és arribar com a Col·legi d'Arquitectes a tenir presència al Garraf i al Baix Llobregat, que ja tenim arquitectes que seran els coordinadors i ara aquest estiu comencem ja a fer activitat també, igual que està molt consolidada el Vallès, no? I el Maresme, doncs i que la mostra d'alguna manera també fa visible que aquesta presència del col·lectiu en el territori, doncs també traslladar-vos que aquesta mostra que avui presentarem, que és la de Barcelona, però que també en molt breu s'iniciarà també el Garraf, el Penedès i el Baix Llobregat. Dir-vos també bueno, que aquest esforç, sobretot, de fer visible la innovació des de l'àmbit de la gestió de l'administració és realment un dels reptes que ens ha de permetre doncs, fer molt visible aquestes innovacions que s'estan fent, ja sigui de treballar entre diferents departaments, treballar entre diferents institucions, que creiem que és un dels reptes més importants, no? Per a realment aconseguir, bueno, simplificar i fer que la gestió, en la mesura del possible, sigui cada vegada més fàcil per tots els arquitectes, però també per fer la vida més fàcil també a les persones a qui donem el servei. Volem agrair el suport de Josep Maria de Déu, president de l'Agrupació d'Arquitectes de l'Administració, que crec que no ha arribat, però que ens dona suport i que ens ha ajudat també a tenir accés a comunicar-vos amb vosaltres. I aquesta mostra, doncs, amb aquesta nova estratègia, també volem que sigui una oportunitat per apropar-nos. Com a Col·legi d'Arquitectes, nosaltres us representem a tots, representem els arquitectes que estan treballant, diguem, en despatxos, però també representem els arquitectes que esteu a l'administració i ens agradaria que això fos l'inici d'un treball més conjunt, més directe. Ens agradaria doncs, seduir-vos amb aquestes estratègies a que us col·legieu. No és un tema ja de legal o no legal, sinó que ens agradaria que us fes il·lusió. Hi ha unes opcions pels arquitectes que treballen a l'administració que són 100 euros a l'any, que creiem que són interessants i que us donen accés a molts serveis, com el recull de premsa diari d'arquitectura, l'agenda, tota l'activitat tant d'exercici professional de l'OCT com de l'Escola CERT, no? I dir-vos que aquí també us oferim tot el suport que considereu per fer formació a mida. És a dir, si en algun moment creieu que és interessant fer formació de tots els tipus, d'accessibilitat, ara començarà un curs, de salut, és un dels temes que estem apostant molt de forma estratègica perquè creiem que és un repte important que preocupa també la societat i que hem de poder arribar, doncs, oferir-vos que podem fer formació, diguem, el més fàcil possible, podem fer càpsules perquè es pugui fer online, podem fer formació al territori on ens digueu vosaltres, o sigui que ens agradaria que ens demaneu de quina manera podem ser més útils per vosaltres i aquest és l'objectiu, no? Que aquest inici de la mostra també és una oportunitat d'apropament perquè us sentiu de que al final tots som arquitectes, tots som companys, tant els que esteu, diguem, més a dins l'administració com fora i que hem d'intentar doncs, fer-nos entre tots
la vida més fàcil. No em vull allargar més, només agrair-vos a tots que ens acompanyeu i agrair especialment al Cesc Camps, que és el vocal de la Junta de Barcelona, que lidera tot aquest projecte de mostres i que ara us farà la presentació. Gràcies, Sandra. Bé, el que farem, us hem posat una mica de pla, diguem-ne, del que passarà a partir d'ara. Ara ve el segon punt. Jo el que intentaré és fer una mica de... Bàsicament un recorregut molt comprimit, diguem, d'on vam partir en el seu moment. Estic parlant de mostres des del seu inici i on estem ara. On estem ara vol dir per què us hem cridat, per què us convidem, diguem, a participar en això. Comencem una mica l'origen de tot plegat. El Col·legi d'Arquitectes té, entre altres, missions i obligacions. Per cert, aprofito per explicar-vos que la imatge gràfica del col·legi ha canviat. Abandonem, diguem-ne, la part de la iconografia clàssica, per dir-ho així, i passem del primer logo al segon, que és, en fi, és una aposta bastant potent, que també té a veure amb el logo que tenim aquí baix, aquest que posa COAC, amb una O que s'adapta, etc. En qualsevol dels dos casos hi ha una coincidència, que és la paraula arquitectes, si us hi fixeu. Ara en parlarem d'això. Tenim dues missions fonamentals. Una és la defensa i la promoció de l'arquitectura i l'altra defensa i la promoció dels arquitectes. Quan diem promoció volem dir divulgació. Com arribem a explicar i com arribem a això, simplement a explicar, a fer comprensible una sèrie de coses que tenim clares. Una és una cosa absolutament estàtica, que és l'arquitectura, i l'altra la que és dinàmica, que som nosaltres. Ens hem trobat, això és una intenció que portem anys perseguint, diguem-ne, i em sembla que estem començant a trobar-li una mica el truco. Què observem? Que tenim molt baixa incidència en l'entorn social, és a dir, és una obvietat que l'arquitectura ens envolta per tot arreu, és a dir, estem dintre, al costat, enfront, al darrere de l'arquitectura, però en canvi la manera que tenim de treballar, quins són els nostres perfils o les nostres bones pràctiques, no arriben allà on voldríem que arribessin, perquè si arribessin millor també serien més comprensibles tot plegat. Molt baixa incidència i dificultats de difusió i comprensió d'aquesta feina feta, com us deia. Això és un fet absolutament comprovable. I és evident que d'aquestes dues potes, diguem-ne, de dos, com deia, n'hi ha molts altres, però dels dos fonamentals, el que porta la pitjor part, diguem-ne, és la de l'arquitecte, per ser molt més invisible, com és lògic, i per tant molt més difícil d'explicar què és el que fem, quin paper juguem, en què som útils. I una última, que és ja una reflexió més des de... És, som cultura, és a dir, en realitat, el que fem... Tots tenim molt clar que és que el patrimoni arquitectònic i l'arquitectura en si és un fet cultural indiscutible, però nosaltres contribuïm a aquesta cultura? Personalment jo penso que absolutament sí. I a més sí en tots els actes que fem, en tot allò que té a veure amb la nostra professió, tant si és gestió des de l'administració pública, com si és dissenyant espai, com si és qualsevol altra acció que fem nosaltres. Tot allò que fem nosaltres estem influint sobre la cultura arquitectònica, per bé i per mal, en qualsevol sentit. Bé, a partir d'aquí, com poder explicar, difondre, allò que dèiem abans, no? tot això que estem dient fins ara? Com mostrar millor la tasca dels arquitectes, sigui quina sigui, des de l'edificació o la no edificació? Entre altres projectes i activitats que estem portant a terme des de la Junta i des de les dues juntes, tant de Barcelona com d'òrgans centrals de Catalunya, ens sembla que hi ha una qüestió fonamental, i de fet ho va ser ja fa pocs anys, que va ser quan vam començar a iniciar el motor aquest de mostres, etc. Aquí hi havia d'haver un canvi de model divulgatiu. És a dir, fins ara havíem tingut un model més aviat clàssic, per dir-ho així, és a dir, aquell segons el qual, decimonònic, podíem arribar a dir, és a dir, segons el qual els il·lustrats el que feien era reunir cultura, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, reunir documents, coneixement, saviesa, diem-ne, i reduir-la i recluir-la dintre d'un museu. I el que feia la gent era anar, bàsicament anar a contemplar aquestes, o sigui, era com central, i la gent el que feia era anar a contemplar i ja està, es quedaven allà, no? La visió bastant més segle XX i sobretot segle XXI és d'això, que no estigui tancat, sinó que sigui permanentment obert i a més discutible. Partíem d'unes bienals, trienals, que es produïen en el territori,
però no tenien gaire més capacitat d'explosió i de trasbassament cap a altres territoris. Era analògic perquè era sobre paper, una obvietat també, i bàsicament tancat per això, perquè és que ens ho, d'alguna manera ens ho ensenyàvem entre nosaltres, estàvem molt satisfets, però no anava gaire més enllà. Aquestes biennals i trienals, en un moment determinat, a partir de 2015 aproximadament, comencem a plantejar quina manera, quin altre model hauríem de construir, i és bastant evident que és obert, per descomptat, per definició, sobretot digital, perquè el digital ens permet qualsevol, o sigui, d'una flexibilitat infinita, i a la vegada transversal i viu en el temps. És a dir, transversal vol dir que el concepte de territori desapareix, és ubico, en el moment en què ho posem a internet, i per tant és molt més flexible, com deia, i abandonem aquell model, diguem-ne, decimonònic i passem a un model bastant més Wagensberg, no sé si vosaltres el coneixeu, però bastant més actiu, bastant més provocador de coses al seu voltant, no simplement passiu, sinó actiu. Això ens porta a un... un segon. Això ens porta a construir una base de dades. Seria la transposició del que estem dient fins ara, una base de dades que li diem Mostra d'Arquitectura Catalana, que bàsicament el que fa és això, és unir, aglutinar tota aquella informació que té a veure, estem encara en el món de la construcció, l'edificació, com ha sigut de manera clàssica, i aquesta base de dades el que ens permet és tota una sèrie de qualitats que són intrínseques a les bases de dades, com pot ser que és transversal, és a dir, no sé si esteu familiaritzats o no amb les bases de dades, però bàsicament és un mateix element, té diferents atributs, i tots els elements que hi ha entre aquests diferents atributs, que són els mateixos atributs per tot arreu, i tu el que pots fer és fer la pregunta dintre de la base de dades d'aquells mateixos atributs coincidents i t'acaba llistant coses en funció dels atributs que tu li demanes i no en funció dels objectes que tu tens. Per exemple, estem parlant d'un territori, aquell atribut territori, doncs jo busco qualsevol obra de qualsevol ús, però en un territori determinat te'ls treu tots. Doncs el mateix. Vull només un ús de qualsevol territori, coses d'aquest tipus. És transversal, sobretot és exposat, és a dir, està permanentment a la xarxa, per tant és visible, que és el que estàvem intentant des de que hem dit que érem bàsicament invisibles. És un estoc en si, és com una mena de book de l'arquitectura que s'està fent a Catalunya en un moment determinat, o no, perquè a més és acumulable, és a dir, en diversos moments, i sobretot pots anar més enllà, és a dir, pots, com que és moldejable i flexible, el que pots és anar fent-te preguntes una mica més evolucionades. Per exemple, fer mirades més en zoom enrere, intentar traçar, intentar observar i fer recerca sobre les coses que hi ha. És a dir, bàsicament el que fas és, són mirades més crítiques envers a totes les dades i tots els elements que tens allà. El vam construir i el vam posar en marxa. El que vam fer a partir de llavors va ser posar-ho en marxa a tots els territoris. Quan parlàvem de biennals i trienals, el que fèiem era cada un dels llocs del territori tenir la seva. El que vam fer va ser implementar-ho a tot el territori sense restar, diguem-ne, l'individualitat o els trets característics de cada un dels llocs. Aquí tenim Maresme, Barcelona, Lleida, Tarragona, Comarques Centrals, Ebre, Vallès i fins i tot una mostra d'arquitectura internacional que també vam fer en el seu moment. Això heu de pensar que el procés d'evolució, tot això és molt lent, cada una d'aquestes mostres, com a molt poc, es convoca cada 2 anys, moltes d'elles, algunes d'elles cada 3, inclús cada 4, i una inclús va ser cada 5. Vol dir que tot això ha sigut com molt lent, però hem volgut començar lentament, però des de fons. I això en un context molt determinat, que és el clàssic. Tenim, és a dir, volíem sortir des de lo més sòlid, per dir-ho així, i anar fent a poc a poc. Per tant, estàvem dintre del context del perfil clàssic d'arquitectura, que és bàsicament el que va al voltant de construcció i de planejament. Llavors, a partir de cert moment, Mostra d'Arquitectura de Barcelona i Mostra d'Arquitectura del Vallès, que és on som ara, que de fet és el que estem a les portes de, que és la convocatòria de les següents versions d'aquestes dues, diem, bueno, anem a aquell més enllà, anem a tirar-ho una mica més cap aquí. Què ens interessa? Què fa temps que volem veure? Volem veure quins són els altres perfils, quines altres maneres de practicar l'arquitectura tenim.
o de practicar l'arquitectura o de practicar el nostre perfil, que a més tots venim del mateix lloc, l'origen és el mateix, venim de les mateixes escoles, per tant tenim la mateixa formació, però en canvi podem donar un ventall d'opcions de treball que a més s'assembli, hi ha bastantes coincidències en la gestió de la complexitat, en fi, amb la transversalitat, que fa que el nostre valor laboral, per dir-ho així, el nostre valor d'ofici professional, sigui extensible a molts camps, no? I el que vam dir va ser, doncs ens fixarem en aquestes dues i començarem a explorar aquest nou camp, aquesta nova manera de mirar i de preguntar. I així ho vam fer. Vam activar Barcelona i Vallès en el seu moment i vam procurar anar una mica més enllà i vam dir, doncs anem a preguntar-nos quines són aquests altres perfils i vam qüestionar molts arquitectes què és el que estaven fent. I entre altres, el que vam fer va ser qüestionar dintre de les administracions públiques què és el que estava passant. Què és el que estava passant i sobretot què és el que estaves fent com a tècnic municipal i quina relació tenies amb la complexitat del dia a dia i en la complexitat pròpia de la ciutat. Això és una de les coses, perquè també vam rebre treballs d'expressió artística, hi havia pel·lícules, hi havia gent que es dedicava a construir aplicacions per mòbil, hi havia gent que es dedicava a fabricar bestia, a la indústria tèxtil, o sigui, hi havia molts perfils diferents. Però el que sí que vam veure és que el que tenia més gruix i més intensitat era el que us estic dient, és a dir, aquestes feines de gestió dintre de l'administració pública. Era més intensa perquè tenia un rol molt potent en tant que es dedicava, diguem-ne, a fer de pont entre, que ara veurem com això ho anem evolucionant, com està adquirint, diguem-ne, unes responsabilitats i uns rols molt potents perquè les coses acabin funcionant, diguéssim, entre l'administració, o sigui, l'administració l'administrat, entre l'espai públic i el propi públic. I el que vam fer va ser vam arribar a la conclusió que eren, i el gruix, a més, evident també, no només la intensitat, el gruix és que no sou quatre gats, diguem, és a dir, hi ha un gruix important d'arquitectes que es dediquen precisament a desenvolupar aquest tipus de feines. I a més, insisteixo, amb molta potència. Efectivament, mentre anem fent aquesta compilació, agafen molta força les experiències sorgides a les administracions locals i agafen tanta força que arribem a dir, bueno, doncs ara, per què no parem a pensar una mica, per què no parem a mirar què és el que s'està fent, ens ho mirem d'una manera més científica, si voleu, o més de recerca, i anem a extraure quines són les conclusions que podem arribar a construir a partir d'això. És a dir, quines són les coses comunes, quines són les coses que no són comunes i que estableixen un univers molt, molt obert, i així ho vam fer. I el que vam provocar va ser, a més, era just abans del mateix 2016, anem a portar això, anem a mostrar-ho en el Congrés d'Arquitectura i anem a mostrar també la reflexió que fem sobre això. I així ho vam fer. I en aquell cas el que vam fer va ser, i aquí la Diputació van començar ja a viatjar junts, diguem-ne, en el moment en què ens va ajudar molt a la difusió de la ponència que vam fer, perquè a més, quan vam estar parlant amb el Josep ja fa uns anys, vam veure molt clar, vam identificar molt ràpidament, vam establir les coincidències que hi havia entre una cosa i l'altra. Vam desenvolupar una ponència que es deia Arquitectures a Trava, que és el que apareix en el centre, que és allò que succeeix entre, i així sí, utilitzant el joc de paraules, diguem-ne, el que en diríem entre l'espai i el públic. Entre l'espai i el públic hi esteu vosaltres. Hi ha un fenomen d'escletxa, d'interstici i de ròtula on precisament l'arquitecte que està treballant a l'administració el que fa bàsicament és interpreta i intentis interpretar com allò que fan els traductors. És a dir, estan canviant el llenguatge permanentment perquè dues fonts diferents s'entenguin. Algú està passant entre l'espai i el públic, o sigui, entre la ciutadania i la cosa. La cosa vol dir la ciutat-cosa. Necessàriament fa falta a través de la gestió del planejament, a través de l'aprovació del planejament, a través de la gestió de les llicències, a través de la gestió del dia a dia, de l'informar, del permanentment s'està fent, per una banda, allò que dèiem de la cultura arquitectònica, sí, s'està fent, i segona, a més, s'està fent de ròtula, i s'està fent de traducció simultània. I el que vam fer va ser això, constatar el fenomen interstici, és a dir, és un interstici gegant, tot i que la paraula en si podria ser una cosa petita,
I, a més, es van exposar uns casos. En aquest cas, Vallès va tenir una mica més de resultats respecte a això i vam tenir 5 casos, i aquests 5 casos els vam exposar en el Congrés i vam treure les nostres pròpies conclusions, dels quals 3 els hem demanat avui que vinguin a explicar-nos-ho. Tornem altra vegada enrere, ja estem al final, crec. On som, diguem, on ho havíem deixat? Estàvem dient que ens havíem preguntat coses, havíem trobat respostes molt interessants, però bueno, exactament això quina forma li donem? Bueno, doncs ara, tot i seguir amb una base sòlida i de molta gravetat, que és el perfil convencional de l'arquitectura, com hem anat una mica més enllà i com ho hem perfilat? I el que hem fet bàsicament ha sigut obrir un paquet de modalitats diferent. Abans en dèiem, si us en recordeu, altres modalitats, això era molt genèric, era un calaix de sastre, en definitiva. Observant quins eren aquests treballs, hem pogut formular diferents subcalaixos per poder endreçar una mica més. I en aquest cas el que fem és, doncs, i aquí és on som ara, de fet, som aquí, és a dir, us estem plantejant, vosaltres que teniu un perfil molt determinat i que esteu treballant en un entorn concret molt determinat que té a veure amb aquella escletxa, us estem convidant a que participeu en aquest segon paquet, Modalitats 2, que ens pugueu explicar dintre d'aquell context també de base de dades oberta, transversal, etcètera, etcètera, ens pugueu explicar experiències vostres que cregueu que valguin la pena, que cregueu que portin coses. Ara parlarem, de fet el Josep ens explicarà doncs, quines són les condicions del premi, per tant, el que ens agradaria que ens poguéssiu explicar. Per tant, quina és la mecànica de tot això? Doncs us estem convidant a que participeu en aquestes modalitats perquè hi haurà coses molt diverses que no seran sempre les mateixes, hi haurà coses que feu vosaltres que tenen més a veure amb mediació, participació, interpretació, altres amb estudis, altres amb tecnologia, i que en el moment d'inscriure-us, que això ja en el seu moment ja sortirà, de fet s'anuncien el dia 17, sortiran ja publicades les bases, la Diputació de Barcelona el que fa és posa el llum concretament amb algunes feines que haureu aportat vosaltres, si us sembla convenient, precisament per valorar-les segons els criteris i per poder-les destacar. I l'última cosa, que per nosaltres és molt, molt important, que és la difusió, i és que abans estàvem explicant com era la base de dades i que permetia difondre, però esclar, hi has de posar molta energia per poder-ho fer, però estem disposats a fer-ho perquè ens sembla que és imprescindible. Si no fem difusió d'això, no arribem massa més lluny. Per tant, aquest una mica és això és el que diguem, d'on venim i on anem. Després hi haurà, si teniu preguntes, després ho podrem contestar. Doncs el següent és el Josep, ell és el gerent de... És un títol llarg, d'Infraestructures, Patrimoni Arquitectònic de la Diputació, i el que li hem demanat és si ens podia explicar quines són aquestes condicions del premi. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Primer de tot agrair al col·legi que, bueno, doncs la invitació de poder venir avui a explicar el per què, quan vam començar a parlar amb el CESC, ens va interessar molt poder participar en aquestes mostres d'arquitectura. A veure, la Diputació, com ja sabeu, ens dediquem a donar suport als ajuntaments, som una administració local, i la nostra funció és donar suport als ajuntaments perquè puguin prestar els serveis als ciutadans. Dintre de la Diputació, el que seria l'àrea de territori, que és on estic jo, donem un suport molt clar a les àrees territorials dels ajuntaments. Vull dir, per tant, el nostre interlocutor són els majoritàriament arquitectes municipals, no? A partir d'aquí, clar, portem molts anys treballant amb això. Nosaltres impulsem polítiques que intentem que siguin novedoses en l'àmbit de la intervenció en la ciutat. Entenem cada vegada que la complexitat de l'artefacte urbà cada vegada és més gran i que requereix aproximacions cada vegada més complexes. I dintre d'aquest context, doncs, els arquitectes municipals jugueu un paper molt important, i el que compartíem amb el col·legi és que això moltes vegades és invisible. Vull dir, inclús aquestes mostres han estat tradicionalment molt orientades a el que era l'arquitectura construïda, tant a nivell d'edificació com d'urbanització, però queda molt amagat la feina que es fa de gestió de lo que és l'artefacte urbà. Llavors, el premi, que té un nom certament pompós, Accions innovadores en la gestió de l'hàbitat urbà,
El que vol en essència és una mica visibilitzar la feina que es fan des dels serveis tècnics municipals per fer que la ciutat millori cada dia i funcioni i fer aquesta feina que s'ha comentat moltes vegades d'intermediari entre el que és les necessitats de l'urbà entès no només com un element físic sinó com tot el que és la societat que hi ha darrere i l'acció política, o sigui, l'intermediari entre el ciutadà i la decisió política. Una mica aquesta funció que és realment complexa i que crec que el perfil d'arquitecte aporta uns valors i unes habilitats que fan que això funcioni moltes vegades i en canvi això no queda reflectit també quasi mai. No? Una mica seria el que busquem per ser-hi. Per tant, quan vam estar parlant amb el col·legi d'això, ho vam veure clar que a nosaltres ens interessava ser-hi, ens interessava perquè és la feina que fem nosaltres amb els ajuntaments, que es faci visible i que sigui un reconeixement per la gent que està treballant des dels ajuntaments en fer una tasca moltes vegades molt opaca. No? O sigui, bàsicament aquest és el context, ni més ni menys que això. Llavors, el col·legi ja portava treballant amb el tema d'aquestes modalitats alternatives, que aquest any s'han concretat més, però tant el premi al final el que fa és que el que vol és que amb aquestes modalitats pues, la Diputació pues, ressaltaríem aquelles accions que considerem més innovadores per donar-los més visibilitat, simplement. I llavors, d'acord, la següent, que és aquesta. Per tant, hi ha una mica com a posar una mica d'ordre, això està dirigit als arquitectes dintre dels ajuntaments individualment o formant part d'equips que en la seva tasca diària entenguin que fan accions que poden ser en algun moment poden ser visibilitzades perquè tenen algun element d'innovació. Què vol dir innovació? No? És que al final parlem molt d'innovació. Per innovació, en el fons, el que entenc és innovació és tot allò que no és l'usual. No? Vull dir, jo entendria per innovació totes aquelles accions que es poden fer dintre de l'administració que van més enllà, doncs, bueno, tinc un problema, redacto un projecte i faig una obra. No? Clar, això nosaltres valorem sobretot si qualsevol acció que fora d'això vol dir que hi ha una tasca d'identificació de les necessitats, transversal per establir complicitats, per definir usos, per definir estratègies. Tot això, si es fa dintre d'un context estratègic, nosaltres creiem que té més valor i és una mica el que valorarem. No sé, vull dir, nosaltres dintre de la Diputació estem treballant, per exemple, estratègies molt clares que serien de la naturalització de les ciutats. No? Estratègies molt clares de treballar en el que són equipaments de consum quasi zero. Una estratègia també de lo que és l'espai urbà i salut. Aquestes serien línies estratègiques que estem treballant. Els ajuntaments tindreu altres estratègies que requereixen que les intervencions pues, tinguin una complexitat, sobretot per lo que tenen transversalitat, que no serien les actuacions més usuals. Una mica és això el que demanem que pugueu posar en valor i que es pugueu explicar a través de presentar aquestes accions als premis. No? Llavors, els criteris dintre d'aquest context, que no sé si m'he explicat prou bé, doncs, bueno, valoraríem que formin part d'una estratègia global, que dintre d'aquesta estratègia hi hagi una feina transversal amb diferents tipus d'agents, que hi hagi interessos contrapostats, que hi hagi una innovació en la metodologia, en els processos, que una mica també hi hagi uns objectius identificats i que aquests objectius d'alguna manera s'assoleixin i que això també, sobretot, també valorarem molt doncs, que hi hagi una transferibilitat, que es diu, no? Vull dir que sigui una actuació que després pugui ser d'exemple per a altres actuacions. Però en essència, vull dir, el que ens interessa vull dir, és que aquella feina que feu diàriament i que moltes vegades vosaltres mateixos reconeixeu que implica un esforç que va molt més enllà de la pràctica professional usual, doncs, que es pugui posar en valor. Vale? És tot una mica abstracte, però jo crec que els exemples que ara ens presentaran poden servir perfectament per entendre més bé del que estem parlant. No? Bàsicament, vull dir, jo crec que no ha de ser res complicat. Vull dir que les mostres d'arquitectura tenen ja una gran tradició, doncs iré a incloure dintre d'aquestes mostres aquests elements de la feina dels arquitectes que treballeu dintre de l'administració, en el nostre cas de l'administració local, perquè diguem-ne que és el nostre àmbit d'actuació, i que creieu que poden tenir algun valor exemplificant o que en qualsevol cas uns han suposat un repte i que val la pena compartir-ho. I res més que això, jo crec que ja podríem passar a explicar els casos. Del, perdó. Ah, bueno, sí, bueno, a partir d'aquí
tot això encara està, bueno, les bases estan tancant-se. Clar, això, aquest premi ho treballaríem amb un jurat que en principi, bueno, intentaríem que hi hagués algun element representatiu a la Diputació, que seria el president de l'àrea de territori. El gerent de serveis d'equipaments, en aquest cas sóc jo, perquè sóc arquitecte, però jo deixaré de ser en uns mesos i era una altra persona. Sereu vosaltres al Col·legi d'Arquitectes també i entre tots doncs, intentarem escollir les propostes que ens semblin més interessants per ressaltar. Dir-vos també que vull dir, això és un tema que estem encetant, que creiem que és un tema que anirem perfeccionant i que anirem ajustant, vull dir que no estem tancats en una idea prefixada, que a partir de les vostres propostes anirem ajustant els criteris fins i tot de concessió, intentarem que els premis que al final seran mencions que es faran i diplomes que es donaran pues, aflorin el màxim de propostes i la màxima diversitat de propostes i que se serveixin també per anar afinant les fases de les següents convocatòries, vull dir, les bases i els criteris de les següents convocatòries. Jo amb això jo finalitzaria la meva explicació i si en cas al final pues, podem aclarir els dubtes que tingueu. Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Sí, com us explicava al principi, allò d'aquell anar més enllà vol dir que encara cada sempre es pot anar més enllà. És a dir, i a més és una cosa que ens encanta fer, o sigui que a partir, i és el que va passar en el seu moment, en el seu moment vam recabar una informació tan interessant que ens permetia anar a investigar una mica més, és a dir, sempre anar una miqueta més enllà. I en aquest cas, jo estic convençut de que tot allò que puguem recabar a partir d'ara encara ens farà anar més enllà. És a dir, que tot això, totes les reflexions que es puguin fer envers el que puguem arribar, el que puguem arribar a parlar i a compartir, segur que ens permet poder-ho transmetre a altres persones com vosaltres que estan en altres ajuntaments. És a dir, això està que d'oli sempre, sempre es multipliquen. Jo el que us volia, bueno, ara el que volíem fer era hi van haver tres casos, com us explicava, que van ser molt il·lustratius i perquè els tres eren de naturalesa diferent, però que eren molt xulos els tres, que van ser els casos de Sabadell, Granollers i Terrassa, que ens van aportar... El cas de Sabadell, a més, ha anat... Bueno, tots ells van com evolucionant d'alguna manera i, en fi, els demanarem a la Rosa Martínez, a la... Bueno, en aquest ordre o el que vulgueu, en principi. A la Mònica Oliveres i a l'Itziar González que ens expliquin els tres casos. En principi, si vols començar tu. Vale? O si voleu, exacte, si voleu pujar les tres. I... Vale, espera que m'ho miro. Sí, PDF. Sí? Val, doncs, bona tarda. Soc Rosa Martínez, soc cap de Servei de Planificació i Projectes de Ciutat de l'Ajuntament de Sabadell. Ja porto més de 25 anys treballant a l'administració, o sigui que aquest paper invisible que a poc s'ha anat fent visible conforme hem anat agafant una mica més d'entitat dins de l'administració, crec que també aquest paper ha canviat. Gràcies al col·legi per deixar-nos l'oportunitat de poder explicar aquesta experiència, més que a cas, perquè era el cas Sabadell. Sí que va ser un cas, però jo crec que ara s'ha convertit ja en una experiència i, a més, en respecte a la presentació que vam fer, em va agradar perquè hem vist que aquesta experiència ha anat creixent com una criatura, o sigui, realment això ha anat agafant cada vegada més entitat, no? I veureu que em va agradar molt perquè conforme el tema, que era el paper de l'arquitecte dins de l'administració, veureu que és una mica és com una auca, perquè els arquitectes van sortint amb totes les fases, no? I amb papers molt diversos, perquè és, bueno, anireu veient el què. Llavors nosaltres de l'experiència li hem dit deixant... Vale. És una història
que ve des de la història de la construcció del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat a Sabadell. Això va començar el 2006, però una mica la història que us explicarem és d'aquest període. Han estat 5-6 anys i encara li falten un parell més d'anys per concloure, però és una història d'uns 5 anys, 6 anys. No? I és una història de teixint ciutat i com hem anat fent aquest teixit tots plegats. No? Bé, aquí veieu Sabadell, pels que no coneixeu, és l'entrada de Sabadell, allà hi ha el castell de Can Feu, i aquí veieu que hi ha... Ja apunté? Bueno, si no... Va. Els barris de l'entrada de Sabadell, aquest és el barri de Can Feu i aquest és el de Gràcia. No? I aquí ja veieu que hi ha la... Espera, perdona. El punt... Ah, vale, aquí? No. Va, aquest, vale, sí. Doncs ja veieu que la història ve doncs, d'una línia de ferrocarril, que era dels ferrocarrils catalans, que venia des de l'any 22, no? quan es va inaugurar aquí a Can Feu Gràcia. I aquest és una mica l'inici de la història. O sigui, tenim aquests dos barris que històricament doncs, sempre han tingut la fractura social del tema del tren i que quan es va fer tot el perllongament de la línia, que ara ja tenim 5 estacions més de ferrocarrils, es va deixar un darrer tram que eren 400 metres per soterrar. No? I aquí va començar una mica la història, no? Perquè era com una oportunitat perduda històrica del fet de tenir tota aquesta línia de ferrocarrils passant per Sabadell i aquests 500 metres que ens faltaven per acabar de soterrar. Llavors, d'aquí, doncs, d'aquest conflicte va venir el punt de la búsqueda d'una solució. Doncs, va haver-hi, evidentment, doncs, una taula, es va formar una taula, i en aquesta taula hi havia representants de a tot el que eren entitats, era una taula tècnica. Aquesta taula tècnica, cada un dels components de la taula estava assessorat per un equip d'arquitectura, o sigui, tots es van buscar una mica a l'assessor arquitecte per poder formar part d'aquesta taula per buscar una solució a la proposta tècnica que volíem tirar endavant. Va haver-hi l'Ajuntament de Sabadell, la Cambra de Comerç, la plataforma ciutadana que es va formar pel soterrament, la plataforma del soterrament, l'Associació de Veïns dels Dos Barris. Tots els grups polítics també van voler formar part d'aquesta taula, en particular un grup polític que estava molt determinat amb aquest tema, una associació que és una entitat formada ciutadana, Via Vallès, i la Fundació Acadèmica de la Ciutat, que és la Fundació Bosch i Cardellac. Doncs, cada un d'aquests membres d'aquesta taula tenia un representant que era arquitecte i vam estar treballant durant un any buscant solucions tècniques per poder fer possible aquest soterrament. Llavors, tot això va acabar amb un consens i amb una proposta tècnica que es va aprovar per plenari municipal. O sigui, era important tenir el recolzament de tota la ciutat amb aquest tema. No? Llavors, aquesta proposta va ser traslladada a ferrocarrils i va passar un miracle, bueno, un miracle polític perquè a vegades és allò que no ens ho acabàvem de creure, però va arribar finançament, va haver-hi molta força en aquest sentit i el soterrament va ser possible. O sigui, que ja veieu el que va passar, o sigui, el tren abans passava per dalt i el tren doncs, es va proposar que passés per sota. Una vegada ja vam estar aquí, aquesta és la imatge que veieu abans, doncs, van començar les obres en el 2018. No? I aquest és l'estat actual, o sigui, es va procedir al soterrament. Llavors, a partir d'aquí, que és el que comentàvem el Francesc l'altre dia, com ha anat evolucionant el tema? No? Doncs, aquest una mica és la foto de l'equip de treball que va formar part de tota aquesta història, no? Perquè hi havia els veïns, hi havia els grups polítics, o sigui, va ser realment una acció d'intel·ligència col·lectiva, que en dic jo, no? O sigui, quan ningú està per sobre, però
la proposta va endavant. A partir d'aquí també nosaltres havíem de buscar finançament, o sigui, Ferrocarrils, la Generalitat es va encarregar de fer tota la proposta tècnica i pagar el soterrament, i nosaltres havíem de buscar diners per tal de poder urbanitzar tot el que és la superfície. Com ho vam fer? Doncs buscant fons europeus. Llavors, aquí també doncs, tot un equip d'arquitectura es va dedicar a treballar una proposta de desenvolupament integrat que doncs, vam tenir la bona estrella de que ens van donar subvenció. O sigui que ara mateix tenim el projecte subvencionat a nivell europeu. No val a dir doncs, que aquest projecte doncs, també va estar elaborat doncs, per un equip tècnic. No? A partir d'aquí ja va començar la fase de l'elaboració del programa del concurs d'arquitectura. Es van formar un altre cop taules en les que també era necessària la participació tant d'equip tècnic com d'equips de ciutadania. No? I llavors el tema del jurat. Hem fet un concurs d'arquitectura, elaborat el concurs d'arquitectura, apareix també una altra modalitat d'arquitecte, que és l'arquitecte que fa de jurat en un concurs d'arquitectura. No? Hem estat treballant força amb aquest projecte i va ser dues fases i aquest és l'equip. I llavors, aquest ha estat un dels equips que han estat que han tingut l'adjudicació i ara s'està treballant amb el projecte constructiu. No? Bé, una mica és aquesta imatge, no? O sigui que moltes vegades quan acabem de veure un projecte d'arquitectura doncs, o se li dona un guardó a un projecte d'arquitectura, ens quedaríem amb els últims que van ser aquells que van fer aquell projecte d'arquitectura i crec que era ressaltar una mica aquesta invisibilitat que és tota aquesta massa d'equip tècnic que hem estat treballant, no? Que crec que és un equip d'arquitectura supercoral amb tots els sentits de gestió, de pressupost i de tot plegat que mai es veu però que fa possible el que això tiri endavant. Només dir-vos que estem molt contents amb l'Ajuntament de Sabadell perquè hem fet un conveni per aquests concursos, no? I que hem col·laborat molt seguint la llei d'arquitectura, no? I que ens fa molta il·lusió que ens ajudeu sempre a fer molta difusió entre els companys de l'administració, no? Que complir la llei d'arquitectura no significa ni allargar-ho més temps, sinó que al final tot va molt àgil, no? I que sempre ens agrada també agrair-vos la confiança que heu tingut amb el col·legi. Bé, bona tarda. Molt bona tarda. Agrair, com feia la Rosa, la possibilitat que ens vingui al col·legi d'explicar a tall d'exemple, no? Una de les moltíssimes actuacions que es van presentar a la mostra. Granollers va voler participar i presentar aquest cas a la mostra d'arquitectura organitzada en el moment que es va fer, bàsicament perquè coincidim plenament amb el que explicava el Cesc, en el sentit de que cal mostrar l'arquitectura, cal que expliquem què fem. A vegades les coses són més reeixides, a vegades no tant, però realment hi ha una complexitat manifesta, no? en el que es pretén tirar endavant. Per tant, aquest és un tema molt, molt menor, en el sentit que és més de microescala, però també forma part d'aquestes coses que explicava el Cesc en la seva intervenció. Els ajuntaments treballem en un territori canviant, complex, sobretot amb una geografia humana, els arquitectes municipals ho sabem prou, i realment
crec que a les ciutats mitjanes, com Granollers, Sabadell, Terrassa, d'uns 66.000 habitants, a vegades el que fa falta és arribar a mencer a totes les escales. Aquest és un projecte de transformació d'un jardí, ara us explicaré una mica les coordenades de l'indret en qüestió, però segurament, com deia, no? Arribar i reeixir en l'actuació sempre és una qüestió complexa, però si ho fas amb la participació, en aquest cas no tant d'entitats, no? Que el projecte que explicava la Rosa és molt més d'una macroescala i d'una cicatriu en tota la ciutat, sinó en un entorn més acotat, sí que activar tot el que són les associacions de veïns i l'entorn proper a l'actuació, doncs et pot donar claus, si més no, per reeixir en el que socialment s'espera, en aquest cas, d'un problema que existia. Els jardins de Can Guitar, de fet, no tenien aquest nom fins que no es va fer l'actuació i són el típic interior d'illa d'un bloc lineal que es va construir als anys 70 i Can Guitar era la fàbrica que existia abans del bloc lineal construït als anys 70. Realment existia un problema d'ordre públic, la policia, els jardins estaven molt degradats, aquest jardí s'hi accedia a través del típic túnel sota el bloc d'habitatges en qüestió, per tant, falta de llum, bueno, una sèrie de casuístiques que es concentraven en aquest indret i feien que cada dos per tres doncs, la policia local, els agents cívics i socials, tot el veïnat estigués o amb instàncies, queixes, greuges, o hi haguessin, com deia, problemes de seguretat. Els veïns, lògicament, estaven com molt allunyats d'aquest espai, en tant que espai públic no se'l sentia ni a propi perquè hi havia pràctiques i usos més aliens i d'altres, diguéssim, col·lectius i ciutadans de la ciutat que pròpiament del que era la vida veïnal, per tant no hi havia vida veïnal. I es va decidir abordar el tema i fer-ho, doncs això, comptant amb les màximes complicitats possibles, sobretot per intentar frenar aquesta deriva, no? Que a vegades és complexa perquè bueno, realment doncs, obeeix a moltes circumstàncies. Llavors, aquest espai que veieu al fons és un centre obert, aquest bloc, diguéssim, està en un barri en què hi havia, bueno, que es va construir en el seu moment aquest edifici d'habitatges que fa dos tres i que hi havia bueno, classe treballadora, molta densitat i certs problemes de caràcter social. El centre obert, com sabeu, són equipaments claus a la ciutat que permeten que els nanos no, puguin anar, doncs, quan no hi ha hores lectives a les escoles pròpiament, doncs, a formar-se o a tenir l'atenció d'un adult, pot ser un formador, un educador, etc. Llavors, clar, ja teníem com un element d'interès públic clar a dins d'aquests jardins i malgrat tot, i amb la potència que tenen els equipaments per activar espai públic i per ser referents en la geografia urbana, doncs hi havia aquesta atmosfera i aquesta situació que us deia. Bueno, el que es va fer és parlar amb l'escola propera, a l'escola Ponent, hi ha un parc al costat i hi ha una escola de primària, a parlar diguéssim, amb la gent del centre obert, parlar amb l'associació de veïns i aprofitar un projecte d'activació d'espai públic precisament que ja està en marxa a Granollers des de fa certs anys, que es diu a les places, que el que fa és que a través d'educadors, agents educadors i socials, intenten doncs, focalitzar, bueno, fer accions que potenciïn l'espai públic com un lloc de trobada, un lloc de joc, un lloc d'intercanvi, un lloc de cohesió. Llavors, a través de la gent que havia participat en aquest projecte de les places, que segueix en marxa i n'estem molt contents, doncs es va contactar amb un artista que va començar tot un procés participatiu perquè els nanos del centre obert i l'escola s'involucressin en un projecte de transformació de l'espai. Llavors, podem passar... Sí. Bueno, aquí hi ha diverses fotos que expliquen una mica el procés de transformació. En l'anterior, perdona, Rosa, si poses l'anterior. A l'anterior es veu la geometria de l'espai, no? Un espai que no era tancat però que sí que tenia aquests accessos amb túnel que dic i que se l'havien apropiat més gent aliena del barri que venien per fer, diguéssim, bueno, per estar-ho, però colonitzar l'espai d'una manera bueno, amb exclusivitat i unilateral, no? I realment generant doncs, malestar al voltant, de sorolls, no cal que... Jo crec que tots ens podem imaginar el tipus de...
I realment aquest espai que es veu aquí no, es va convertir en aquests jardins de Can Guitart amb la participació, com deia, tant dels nens del centre obert com dels nens de l'escola, les associacions de veïns, etc. Llavors es va acabar, la intervenció artística va acabar en pintura mural, tant de la façana del centre obert com dels laterals, però a més els nanos van participar del procés d'obra, posant algunes de les rajoles que van canviar, diguéssim, la fisonomia superficial dels paviments. També les rampes van ser, al final, doncs, més agraïdes, més amples, es va acabar amb alguns problemes d'il·luminació, etc. Sí. I les fotos que es veuen aquí, bàsicament són aquestes, no? Els tallers dins del centre obert, amb gent de l'escola i amb gent del barri, nanos escolaritzats i nanos no escolaritzats, per tant, aquesta feina, no? Un cert contacte no automàtic i, per tant, de generació d'espais de treball diferents i diferenciats, quan posaven les rajoles, no la primera pedra, però sí algunes rajoles, conjuntament amb operaris de la brigada, perquè el projecte va ser, lògicament, doncs pivotat des dels serveis tècnics municipals. Bueno, hi ha una zona de joc, es veuen aquestes rampes una mica més generoses, com us deia, i els nanos, després de pintar amb l'artista, que era el Pau Farell, involucrat en aquest projecte que us deia de A les places, que periòdicament fa accions puntuals, educatives i en diferents espais públics dels barris, doncs aquest dia que culminaven de transformar la façana. En tot cas, només dir una cosa, és un espai molt petit, per tant, micro escala, no?, d'intervenció urbana, però va significar una transformació important i l'eliminació d'un problema social greu que venia larvat en temps, segurament també fruit de deixadeses vàries, però havia succeït, per tant, en un determinat moment vam tenir l'urgència, no?, d'actuar, que també aquestes urgències apareixen, i ho sabeu, els ajuntaments, no tot és projecte ex novo, ni projecte i actuació, sinó que a vegades, i és importantíssim estar atent a això, doncs, succeeixen aquest tipus de situacions. Doncs com, amb independència de l'actuació, si és més reeixida o no des d'un punt de vista del detall, us deia que crec que a vegades a les ciutats mitjanes ens falta poder arribar amb detallisme i amb carinyo molts espais petits i menors que també estan reclamant diàriament la seva atenció, però sí amb molt reeixit des del punt de vista del detall en l'activació de l'entorn, no? Amb l'associació de veïns, com deia, amb el centre obert, que va passar, doncs, apropiar-se ja de l'espai. No, no, els nanos ja surten a fora i fan moltíssimes més coses que abans no es feien, etc. Per tant, sí, aquesta potència d'activació social dels espais a través del fer, no?, dels arquitectes municipals, quan tenim l'oportunitat de treballar amb aquests microespais i amb aquests grans problemes, però, no?, amb aquests grans problemes. I ho deixaria aquí perquè ens demanaven brevetat i agraïm-vos el temps. El tercer cas és el que ens presenta l'Itziar González. Ell havia estat a... Bueno, en tot cas, expliqueu-ho tu, perquè segur que ho explicaràs molt millor. Quin és el context en el que movies? Sí, hola. Bona tarda, perdoneu que... De fet, li vaig dir a Francesc que no podria venir, però al final em va començar a dir, bueno, passa amb la documentació, ho he d'explicar, i vaig pensar... I m'ho he arreglat, m'hauré d'anar molt aviat. Va ser molt bé. Sí, no, em sap greu. No ho dic perquè realment no he pogut preparar-ho amb el carinyo de les nostres companyes. Jo he portat el PowerPoint que vaig passar en el seu moment, però seré molt breu. El fet de per què avui estic aquí, jo crec que efectivament jo vaig passar a col·laborar puntualment a l'Ajuntament de Terrassa, però amb una figura que vosaltres que treballeu a l'administració coneixeu, que són aquestes persones que de sobte tenen la confiança de l'alcalde i us el col·loquen allà perquè figura que sap molt, no? És una situació bastant delicada, sobretot pel que figura que ha de saber molt. Llavors, una mica la feina que vaig poder fer a Terrassa és a l'entorn d'una problemàtica que consisteix precisament en el propi transformació i creixement de Terrassa, que ha d'estar al seu nucli central rodejat de vapors i de fàbriques, quan ha de, i després creix més enllà d'aquesta primera corona de fàbriques i creixen els barris fora, hi ha un moment que s'ha de connectar. I és quan comencen a passar aquestes qüestions de què es fa amb les grans peces
aquestes peces de fàbriques que són un mur, no? que estan tan centrals i estan tan tancades i que només les coneix aquell que hi ha anat a treballar o el que passava pel mur i sentia el soroll dels telers. No? Per tant, com s'integra una part de la ciutat que ha sigut constitutiva de la ciutat però que alhora espacialment està segregada de la ciutat. No? Llavors, en el 2001, en el marc de la revisió dels treballs de planejament del Pla General, es va parlar molt de què es feia amb aquests vapors centrals. No? I en aquest procés es va fer una millora, una modificació puntual del Pla General i un pla especial de millora urbana que era l'àrea central del vapor gran, no? Per situar una mica el tema. I els treballs que els va fer el Manuel Solà Morales i va, en concret, definir aquesta peça. El que m'interessa que veieu d'aquest document és que quan jo arribo a l'Ajuntament de Terrassa, la sensació que jo tinc és que ens toca disciplinarment adonar-nos que hem de substituir l'urbanisme de planejament per l'urbanisme de l'acompanyament. Potser disciplinarment ser més humils i dir, bueno, les ciutats no es fan a cop de genialitat o d'imaginar un futur perfecte, sinó que estem en un moment d'una fragilitat econòmica i social tal, amb tantes incerteses, que potser seria més humil i més encertat posar-nos a acompanyar processos socials i econòmics, no? I espaials. Per tant, el que jo vaig veure només arribar és que el que estava passant en aquest espai era que s'havia fet una gran transformació, s'havia substituït la fàbrica per una fàbrica d'habitatges, per una fàbrica de fer habitatges i vendre'ls i generar, oferir habitatge de qualitat en el centre. No? Però això, ja veieu, va ser l'enderroc de tots aquests metres quadrats, una gran quantitat de sostre edificable i amb unes grans expectatives de coses que finalment es van presentar amb uns grans events i una dinamització d'aquest espai comercial i del propi espai públic durant uns mesos. Passat això, una vegada venuts tots els pisos, es van mantenir els locals a uns preus altíssims, però no va passar res més. O sigui, la ciutat seguia vivint i utilitzant els espais que necessitava i aquest nou espai no era tan fàcilment en els recorreguts i en la vida de la gent assumible, no? Assimilable en la pròpia ciutat. Què em trobo jo quan em truca l'alcalde? Doncs em trobo que tenen un lloc en el que han cregut moltíssim, que està en el centre mateix de la ciutat i que el seu espai públic, immensos espais, grans places, no? Queden totalment buits i no utilitzats i es comencen a degradar. I els locals, tots queden la majoria buits. Per tant, hi havia la sensació una mica de desconcert i es produïa un debat col·lectiu de què està passant aquí. Aquí és on entro jo com una persona puntualment externa però que empatitza immediatament amb els companys de l'Ajuntament de Terrassa. I la primera cosa, i és això el que bàsicament aporto en aquesta metodologia, és la idea de dir si en un espai públic les coses no funcionen, no és que li passi res a l'espai públic. És el símptoma de que ha fallat alguna cosa prèviament. I la proposta que jo feia és que la ciutat és un espai de cooperació de molts agents, polítics, administratius, socials, econòmics, inclús comunicatiu. Tothom tenia una responsabilitat en el fracàs del vapor gran. I per tant, la proposta que vaig fer és fer una mica com de teràpia institucional. O sigui, fer conjuntament tots una diagnosi de per què allò havia fallat. És a dir, com és que amb un bon urbanista com a Solà Morales, no, amb una absoluta visió de com transformar, agafar aquest espai, com s'havia produït que al final els que havien fet la promoció i la venda d'habitatges els havia anat bé i a la ciutat li anava malament. És a dir, com ens podíem haver permès perdre una oportunitat única per reequilibrar moltíssimes coses. És a dir, la manca d'equipaments en el barri del centre de Terrassa, manca d'equipaments de proximitat, una ampliació de la proposta diversa d'espais per un comerç diferent. O sigui, hi havia quantitat d'oportunitats que no es van contemplar. Per tant, el planejament, fent-se bé, si no té els interlocutors adequats, és a dir, a tothom, si no es recull, com en el primer cas, no? Explicaves tots els interessos de totes les parts, si no queden ben escrits les expectatives de tothom en aquella transformació, li va bé només el que fa l'operació malauradament econòmica, estrictament. I llavors què passava? Que a l'Ajuntament de Terrassa li tocava corregir una cosa que en principi no era només responsabilitat de l'Ajuntament. Per tant, la proposta que vaig fer amb una mica de temps va ser, perquè clar, era aquesta idea de dir, bueno,
què ha passat. O sigui, veure que aquest símptoma, aquesta fallida de l'espai públic era símptoma de que fallava la cooperació entre les diverses àrees de l'administració. Llavors apareix aquest dibuix. En aquest dibuix, bàsicament, i us el explico aquí, se sent? Sí. No, simplement era dir que la ciutat és com que la Terrassa és molt adequat, lo de la música, era com diferents tecles, no? És a dir, la ciutadania és la que mou tot, perquè és la que està permetent amb el seu vot constituir legítimament un govern, és la que està pagant els seus impostos donant la possibilitat d'una administració pública, és la que a més s'està organitzant amb societat, associacions, entitats, plataformes, a més és la que és l'agent econòmic, o sigui, és el que està treballant, el està produint. I per tant, si la ciutadania és l'origen de que tot això funcioni, per què la ciutadania té tan poc rol en el moment d'expressar directament els seus desitges o expectatives respecte a una transformació? La feina que vaig fer simplement era aconseguir una línia d'espais de cooperació, que és una línia mitja, que era dir, treballem des del plenari, no treballem des del govern. O sigui, unim oposició i govern. No treballem només en determinades àrees, només les que sempre, diguem-ne, que l'espai públic us cau als que esteu en el territori. Però és que hi ha moltes altres àrees. Hi ha el patrimoni, hi ha el treball social, hi ha comerç. És a dir, aquesta mania de que tot el disseny de l'espai públic té que pivotar sobre unes àrees i no sobre el conjunt de totes. És a dir, tornar a situar per a què és aquest espai públic, què ha de passar. I per tant, si no incorporem aquestes àrees, fallarem. Al mateix temps ens estem trobant que només estem interlocutant amb les persones amb DNIs, però cada vegada la nostra ciutadania es va omplint de situacions de més vulnerabilitat i de no reconeixement administratiu, però estan als nostres carrers. De fet, estem començant a ampliar la nostra administració per fer espais de mediació, per acollir protocols, per acollir aquestes persones. I de fet, com que moltes vegades l'agenda política no recull els problemes reals, apareixen plataformes, Aigües Vida, Passos, que estan fent la feina. O sigui, veieu que s'està desplaçant, és a dir, tenim una carcassa de fer ciutat que no està sent eficaç, que s'està quedant com a legislador, però no està legislant sobre la realitat i sobre els seus problemes. El mateix passa amb les entitats i associacions. Què li passa a Amics del Vapor Gran? Es crea com a associació, els pobres comerciants. Quan jo arribo, la meva feina és polititzar els veïns i veïnes de tots els blocs. És a dir, només està movent el comerciant. Quan qui estava vivint aquella zona amb degradació també era el veí. Per tant, era important en aquests processos tens que anar a buscar el conjunt de les persones que estan vivint, creuant aquell espai. Perquè si no, sempre estem amb una reivindicació social molt petita en relació al seu potencial. Aquestes associacions s'han canviat, però les xarxes estan permetent que siguin grans espais de comunitat. El que passa a Vapor Gran, és, i passa també per exemple a les Rambles de Barcelona, és que estem parlant d'espais públics desertitzats, plens a vegades amb el carrer, però sense veïns. I en el cas de Vapor Gran, tot i que hi havia molts veïns, cap d'ells utilitzava el carrer. Per tant, són situacions que s'han de diagnosticar. I finalment unes altres, o sigui, davant d'una situació d'economia no real, sinó financera, se'ns fa molt difícil parlar de la dinamització econòmica o social d'un espai. És a dir, per tant, l'encàrrec de l'alcalde per mi era absolutament impossible i humilment vaig dir l'únic que podem fer és evidenciar què ha fallat en el procés i intentar després cada un agafar la seva part de responsabilitat. Nosaltres vàrem, bàsicament, em vaig limitar a anar reunint... Ah, sí, perdoneu. La feina, per tant, va ser dinamitzar unes sessions de diagnòstic col·laboratiu, què deien els companys de l'administració, de les diferents àrees, què deien arribar a aquells veïns que hi vivien, que ja els anava bé que l'espai fos buit perquè era com una visió... com mata de pera a Terrassa, no? És a dir, bueno, doncs aquest espai públic és el nostre, és el que han generat els nostres habitatges, no? I per tant, millor que no passi res. Llavors, aquesta tensió entre un espai públic que ha de ser utilitzat per la ciutat o algú que el viu com una extensió privada del seu llar, no? Tots aquests conflictes estan allà i bàsicament el que vam fer en el procés és anar-los evidenciant en moltes reunions
hi ha molts presa de consciència. Vam fer de sobte registres, plànols, dibuixos inexistents de forma col·laborativa, van començar a aparèixer unificats els blocs, veïns del mateix bloc es van conèixer entre ells, es van reconèixer. És que arriba un moment que aquesta manera de fer ciutat impedeix els vincles i és impossible fer una bona teràpia o diagnòstic de què ha passat amb una ciutadania totalment desconnectada del seu veí. Per tant, bàsicament, el procés no té més interès que aquesta recuperació d'identitat veïnal, aquesta organització política de les pròpies associacions, passar-li l'autoestima a les àrees de l'Ajuntament, que són les que realment saben com fer-ho, no cal un comissionat de fora que vingui, elles ja ho saben, i una mica aprofitar aquest paper de mediadora per tornar a fixar la llum sobre les persones de la pròpia administració. Vàrem fer molts processos participatius, molts anàlisis, molt tot el que vulgueu. Vam aprofitar les escoles. Bueno, vaig anar bàsicament intentant que tothom hi participés en el diagnòstic i en la il·lusió del projecte. Però al final, què va passar? Van quedar unes llistes d'actuacions a fer, uns panells, una explicació, i jo vaig marxar. I em sembla que va faltar potser la cosa que no vaig aconseguir, que és firmar un contracte programa entre aquesta ciutadania que havia fet el seu diagnòstic i havia explicat i endreçat què volia, aconseguir el contracte programa amb el conjunt del plenari. Que vosaltres heu començat amb això. Vull dir que tu, quan has explicat el teu, havies començat perfecte. Just el que jo, després de fer tota l'anàlisi, amb una gran desconfiança per part de tothom, perquè això passa sovint, quan ja vas coincidint, el punt que seria la pedra clau, no?, per tancar aquest procés, que és la representació política, avali l'esforç cooperatiu que ha fet la ciutadania i l'administració pública junts, quan els tècnics de cada àrea han dit sí, això és possible, i el veí diu, bueno, jo amb això estic contenta, no? Pues quan això s'ha aconseguit, que és el més difícil, el punt final que s'ha de replar, no?, que és en el plenari, és en què no s'arriba mai per altres qüestions que ja són més estructurals. No? Nosaltres en aquest procés vam inventar noves maneres de representar-nos, organitzar-nos. En un procés terapèutic d'aquesta mena inventes noves maneres de relació, es crea transversalitat entre algunes àrees i de sobte alguna àrea marginal és lidera més que no pas l'àrea potser de planejament i apareix una altra. Per acabar, dir-vos que aquesta mania d'externalitzar els grans projectes d'espai públic s'hauria d'acabar. La gent que esteu a l'administració pública ho hauríeu de poder fer si poguéssiu tenir aquests espais de cooperació ben estructurats on la gent de fora simplement suméssim en la mesura que poguéssim aportar alguna cosa de més, però no de forma estructural, perquè si no es debilita l'estructura de l'administració pública, que sou els representants legítims de la ciutadania, m'ho ha de veure. Ja està, gràcies. Moltes gràcies a les tres, sobretot moltíssimes gràcies per l'esforç que heu fet, perquè us vaig saltar, diguem-ne, fa molt pocs dies, però em semblava que era molt important. Jo el que destacaria, em sembla que és... No sé com, si m'ajudes per treure això. He destruït això. Perdoneu. Jo el que volia dir és que, a part de... Hi ha un tret que em sembla que coincideix amb les tres, i és dos trets. Un és la generositat en la mirada, és a dir, la manera en com s'afronten els problemes. Es pot fer hi ha de moltes maneres d'entrar en un problema, però des de la generositat de la mirada, és a dir, des de el què més podem fer, a més això, és a dir, que anem a construir coses noves, o sigui, anem a construir una mirada més complexa per resoldre un problema més complex. Penso que això és admirable, per una banda, i l'altra és que aquesta mirada també té una distància, hi ha intel·ligència, al darrere hi ha bastanta intel·ligència, no? En el moment en què et distancies per poder-ho veure millor i per poder veure exactament tot el que passa al teu voltant. I a partir d'aquí vas a lo petit. I de fet, l'escala té relativament poca importància, no? És microoperacions, bueno, és igual, la generositat és la mateixa, i la mirada enrere exactament igual també. No? No sé, us ho volia agrair de debò, d'acord? Perquè això ha sigut un esforç per part vostra. I l'altre és que, no sé, tu em sembla que volia... Bueno, era... Bàsicament el que voldríem és que l'objectiu de que estiguem aquí junts és dir-vos que vosaltres us assignem la funció d'antenes, que és el nom que ens ha semblat, que us demanem que ens ajudeu des del vostre coneixement
a sobretot detectar i avisar, no? Perquè a vegades des del col·legi convoquem coses però no arriben, no? Perquè la comunicació és molt complexa, però que ens ajudeu a fer d'antenes per identificar aquests projectes més enllà de si són grans o petits, sinó perquè hi ha innovacions, no? Sobretot, no? El fet de que es posin a treballar departaments que normalment no ho fan junts. No? Tot això, nosaltres el que assumim com a col·legi i que el premi el que vol fer és fer-li d'altaveu. O sigui, nosaltres ens deixarem la pell perquè pugui sortir a la tele, pugui sortir als mitjans, pugui... Ara tenim, bueno, bastantes xarxes de la visió local, no? I que tot això es pugui fer visible, no? I que la feina que podem fer des del col·legi sobretot és això, ajudar-vos a fer visible i fer d'altaveu perquè la societat també entengui la complexitat que hi ha al darrere de fer anar, no? Alguns espais que funcionin millor i sobretot per posar en valor la feina que feu des del vostre dia a dia. Vull dir que si voleu fer alguna pregunta, algun dubte que puguem aclarir-vos, aprofiteu una mica que teniu protagonistes. Hola, perdoneu. Bueno, jo és un comentari una mica tonto, diguem, no? Perquè no sé opinar els altres, però hi ha dues coses que em sento incòmode, diguem, no? El primer, que sigui un premi, diguem, no? Perquè he d'admetre que està bé, diguem, no? Però clar, ara comentàvem, o sigui, que haguem de competir entre nosaltres per una cosa, és com, perdoneu, eh? I després també un altre tema, que també ja m'ho entenc per la Col·legi d'Arquitectes, però clar, jo em sembla que tots ens reconeixem com que la feina que fem és una feina molt col·lectiva i que el premi que sigui Arquitectes és com curt, diguem, no? No sé exactament com s'hauria d'expressar, diguem, no? Però hauria d'expressar, o sigui, a equips, no sé, és a dir, els tres exemples que han explicat que eren magnífics, diguem, no? O sigui, al final l'arquitecte té un paper molt així de mediació, pur i duro, diguem, no? Perquè al final el que estàs és una mica com llegint, escoltant, no sé què, i intentant pues, com coordinar i que les coses funcionin, diguem, no? I per tant, no sé si fer un premi a arquitectes és una mica pobre com a sistema, però és un comentari, diguem, no? Perdoneu, eh? No, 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 i tant, per això està la cosa. Una cosa que segurament no m'ha explicat en el seu moment, anem a treure-li ferro a les paraules, diguem-ne, o anem a utilitzar altres paraules, o simplement no n'utilitzem. El de premi, mostra, tot el programa mostra, de fet, neix d'un esperit que va en aquesta línia de mostrar, és a dir, no, estem una mica a les antípodes dels premis de qui és el millor de nosaltres, qui és el més xulo, qui és el més quantes coses. Tot això queda fora i perquè probablement quan tu estàs mostrant feines diverses, estàs mostrant segurament fraccions d'aquestes feines que són molt interessants. És a dir, no, per definició no existeix el millor de tot, que ha sigut millor en tot, no pot ser. Per tant, l'esperit, quan neix mostres, neix precisament això. Anem a obrir l'aparador i anem a exposar, anem a mostrar què és el que s'està, què és el que hi ha ara mateix sobre la taula. I cadascú una mica prengui les seves decisions o tregui les seves conclusions respecte a això. L'altra cosa és el que sigui premi o no. Si seguim aquesta filosofia que t'explico, per tant, el del premi es devalua bastant i el que fem, si tu vols, és reconeixements, mencions a coses concretes que es poden destacar d'una feina o d'una altra. I l'esperit seguiria sent el mateix. Estic amb tu, que efectivament és una cosa que segurament hauríem d'explicar més i més sovint. Dos, que siguin arquitectes o no, nosaltres ens devem als arquitectes, per una banda, però fixa't que la manera d'enfocar no, ho posa, a més, arquitectes o equips d'arquitectes o equips en els que participin funcionalment arquitectes amb responsabilitat, perquè tampoc és definible tant com això. En cap cas volem dir, no, no, és que només pot ser una persona o tres arquitectes i els altres, no, no. Estem posant el foco en activitats i en coses que es produeixen des del fenomen transversalitat, escletxa, en els que els arquitectes tenen un paper important. Som el Col·legi d'Arquitectes, no som el col·legi d'una altra cosa. Però en cap cas hi ha una mirada restrictiva, això és el que voldria dir. Entenc el que dius i que certa incomoditat pugui, però en qualsevol cas anem a lo positiu de la mirada. És el que bàsicament ens interessa. Que d'aquí s'entreguin conclusions, no sé què, bueno, les traurem, però el que és que hem de... Fem-ho, saps? Fem-ho. Que des de Granollers, no, ens vam presentar la mostra i com molt convençuts i compartint la idea i
precisament de la mostra. O sigui, em sembla molt maca la pregunta que fas perquè realment és una reflexió després d'anys en què hi va haver una superinflació de l'arquitecte, del formalisme, de l'esnobisme, de la figura única, singular, quan no del projecte. O sigui, estem lluny d'aquí i crec que Vallès i en general la professió ha fet una reflexió sobre això i segurament estem molt més en compartir, ja no perquè hi ha equips interdisciplinaris, sinó perquè sabem que tot és molt complex. També el treball que hem de fer sobre la ciutat. Per tant, aquesta reflexió del nom es va fer, no? I era una mostra. Si és un premi, és veritat que li hem de treure ferro. Al final, també de manera desinhibida hem d'explicar el que fem, perquè si no, també no hi ha valor. Hi ha valor en altres professions o en altres figures i els arquitectes en la complexitat. Ho podem fer millor o pitjor, però jo coincideixo amb algo que he sentit quan he arribat, crec, que era que tenim una certa capacitat, diguem-ho així, tindrem moltes mancances, però tenim una certa capacitat, segurament pels estudis que vam rebre, i generalistes que tocaven, no?, cavall de l'enginyeria i de la professió, del bagatge més artístic, que ens permet fluir una mica entre llenguatges, una mica, i sense messianismes, que és del que hem de fugir, i segurament el que ha sigut un problema, potser per la professió, perquè es va posar el focus molt en un tant per cent, ara no m'aventuraré a dir quin era, però que no representava segurament tots els col·legiats, ni la realitat de l'arquitectura, ni la realitat de l'arquitectura que s'ha fet durant molts anys, també durant aquells anys, i que s'està fent. No? Per tant, jo celebro l'oportunitat de seguir amb aquesta idea de mostrar la Diputació, que ho converteixi en un premi però que ho avali, i que el que dius és una reflexió que tots ens fem i que realment l'hem de superar en el sentit de, pensava quan t'escoltava, si ens mostrem, o si mostrem, perquè potser no ens mostrem a nosaltres, que és un altre error, no? Mostrem els treballs amb les seves llums i ombres, però si ens mostrem, no cal que hi posem paraules, perquè a vegades també tenim aquest sobreactuar, fruit d'aquest, o messianisme és una manera de dir-ho, però aquesta cosa de l'ego, que també ha estat molt lligada a la figura de l'arquitecte, que tot ho hem d'explicar i ho hem d'explicar més molt recurrentment i de la manera més... No, ensenyem el que fem i deixem que es jutgi. O sigui, amb tranquil·litat i amb aquesta també humilitat que farà, jo crec, aflorar el valor de moltes coses que passen als ajuntaments i arreu, en els despatxos particulars i de professionals liberals que, per sort, encara n'hi ha. Jo, perdona, és que m'ha agradat el que ha dit l'Aureli. Home, jo penso que el premi que podrien tenir els companys aquí presents és que la Diputació li digués als seus ajuntaments que els donessin els medis, les persones i els equips per fer aquests projectes, perquè clar, aquest seria el veritable premi, al meu modo de veure, no? És a dir, potser el que seria interessant, més que premiar, és que tots aquells equips que estan innovant i que volen treballar així i que a vegades no se n'en surten perquè si la llei Montoro, que si les restriccions, que si les jubilacions, llavors tota la creativitat dels arquitectes que estan a l'administració pública està totalment limitada i a més la perversió és que tots s'externalitzen. Llavors venim equips de fora que, ostres, estem allà, és a dir, s'assumen complexitats i jo crec que la Diputació el que ha de fer és fer la teràpia institucional d'agafar aquests ajuntaments i dir, hi ha aquest arquitecte o aquest grup d'arquitectes que estan intentant fer això i no poden. Que assolir el reconeixement aquest reconeixement faci que tinguin les inversions i les condicions que necessiten, no? Potser, deia Aureli, com un estímul de dir, bueno, jo, per exemple, amb el tema del patrimoni, no? Aquest home està fent una feina increïble, tot sobre les seves esquenes, però està bastant sol, si no m'equivoco, no? Llavors, si hem de fer creïble que estem pel patrimoni, aquest senyor hauria de tenir 6 persones com a mínim, no? És a dir, jo crec que, perdoneu l'activisme, no ho puc evitar, però penso realment que coses com aquestes haurien d'anar, el veritable premi que tindrien ells és que hi hagués les condicions, es milloressin les condicions d'entorn per perseverar, no?, amb aquesta transformació nova, no?, aquesta manera de fer, que és molt més complexa, que vol més temps perquè t'has de reunir més gent, has de parlar, no?, és com, no?, és més complicada, doncs més mitjans. Gràcies. Una petita puntualització. Però més enllà d'aquest torpedo, d'acord, agafem el repte, jo crec que això va molt més enllà, però entenc la idea i, bueno, pues,
jo crec que sí que val la pena que tenim un paper i que podem apretar en aquest sentit. I jo també estic bastant d'acord amb el que deies. Ja he dit al començament que potser això és una mica massa pompós. I també jo entenc que el premi no és tant a l'arquitecte ni a l'arquitecte, sinó com a l'acció innovadora. Llavors, des del moment que premies a l'acció, a darrere hi ha el que hi ha. I llavors pot haver-hi un arquitecte, pot haver-hi un equip, pot haver-hi un ajuntament, i una mica serà la idea que a través de l'acció posar en valor tota la feina aquí a darrere, i no tant anirem a premiar aquesta persona en concret. No, només puntualitza això. Però també això que s'ha dit, ho anirem ajustant, ho anirem ajustant. És molt concret. El que passa... Ja canviat tant junts, tots. És que part de la voluntat és provocar això. M'explico? És a dir, si no movem, no movem. Però si movem, ens arrisquem a que hi hagi passi vent, doncs que en passi. I per tant, que es produeixin afirmacions d'aquest tipus i això de Josep. I anem ajustant, clar, i tant que sí. I es produeixen preguntes d'aquestes, i tant que sí. Plantejaments. Fins ara no ens havíem vist. Hi ha un altre fenomen que també és interessant, que potser no serà avui, però potser més, aquest més enllà ens hi pot portar, i és que aquesta mateixa manera de trobar-nos, diguem-ne, es pugui reproduir en el temps. I això sí que és una cosa que va passant a la sessió del Congrés, d'un punt de... No? Bueno, d'un punt, anava a dir màgic, però no ho sé, però és un punt interessant, que és només el fet de reunir persones amb perfils molt semblants, fent feines molt semblants, amb lius molt semblants i amb neguits molt semblants, només això provoca coses. I normalment són bones, totes. No? Vull dir que sí, sí, i tant, i anem més enllà. I saps? Anem evolucionant. Jo insistiria en el tema de la difusió. Ho dic perquè aquesta soledat que tenim, aquesta sensació d'aïllament, perquè sí que els canals de comunicació amb el col·legi es produeixen, jo crec, més des del professional liberal, que li arriben, que mira quins concursos hi ha, que mira... El que està a l'administració, per experiència, està bastant desconnectat. Ho dic perquè potser hauríeu de buscar una manera de connectar amb els ajuntaments directament, o sigui que arribés, perquè no, bueno, estava pensant a veure com arribar, perquè crec que seria el premi ja és gairebé que se n'assabentin una mica tots els ajuntaments i els treballadors que formen part d'una administració, o sigui, en el moment en què hi ha aquest primer reconeixement i que entra aquesta modalitat, ja crec que és un premi. Perquè fins ara han estat excluïts i eren lo peor de lo peor. El que no havia triomfat estava fent llicències o estava fent no sé què a l'administració. I potser, ara estic pensant, no? Arribar... amb alguna, vosaltres de la Diputació, que podeu arribar a tots els ajuntaments, fer unes notes directes a l'Ajuntament i fer-ne molta difusió, crec que seria molt bo, perquè estic segura que tots els equips de tots els ajuntaments tenen alguna cosa que dir i algun projecte que presentar. Sí, és que es mostraran tots, En realitat, tots els que us presenteu formareu part de la mostra i amb aquesta base de dades que us explicava el Cesc estarà tot visible. Vull dir, també serà un lloc on de compartir aprenentatges. No, arrel del que deia la Rosa, perquè jo m'he trobat últimament, molt reiteradament, que a nivell d'escoles d'arquitectura també estan molt interessats en el que estem fent a l'administració, perquè es troben que, primer, que la feina de l'arquitecte tradicional s'està acabant, però en canvi hi han d'obrir nous camins. I a l'administració a la gent més jove li interessa molt també justament per aquest factor de lo col·lectiu, lo social, lo implicat. I per tant, tu quan vas i ho expliques, els obren els ulls, és a dir, perquè s'hi reconeixen en una altra manera de fer arquitectura, per qual no sé si és la missió, que d'alguna manera també això, o sigui, els estudiants també recollissin que, hòstia, tens una alternativa, que és la d'administració, que està bé, que a més allà pots tenir un factor social, un factor d'implicació urbana, mediambiental, relació veïnal, d'allò de solucionar els problemes de la gent, perquè la generació més jove està molt per això de solucionar els problemes de la gent, diguem, no? I per tant, la qüestió més del disseny, que era allò,
els interessa menys, diguem, no sé si és per un tema quasi de teràpia, de que veuen que el món va per altres vies, diguem, no? I per tant no sé si també podríem aprofitar perquè això també aquesta difusió també a nivell d'ensenyament de les escoles. Amb les escoles d'arquitectura estem fent diverses accions i estem generant molt més vincles dels que hi havia i de fet la mostra ha estat que l'estand de Construmat que ens van donar el Premi Emília Stone els l'han donat perquè bàsicament l'essència era que vam reunir bastants grups de recerca de la universitat i junts vam compartir la innovació, que al final és el coneixement que està a la universitat. Estem fent moltes accions i jo crec que pot ser una bona plataforma inclús que nosaltres com a col·legi puguem fer de pont amb alguns processos que tingueu engegats i que potser nosaltres puguem donar directament a les diferents escoles, mireu, hi ha aquests projectes emergents amb aquests diferents ajuntaments, no sé, incorporar-ho com a exercici a les escoles. Vull dir que jo crec que m'agradaria que de tot això ens sentim que junts estem més forts, no? I que si ens ajuntem, cadascú pot aportar la seva part, no? I que crec que ens ajudarà a ser més eficients i sobretot doncs, això enriquir la diversificació que necessita també les sortides professionals de l'arquitecte, no? En si, al món laboral. Sí, sí. Nosaltres, doneu-nos idees, vull dir, nosaltres som esponges i farem el que ens digueu, vull dir que en el fons totalment interessant. De fet, aquest divendres, que us convidem a tots a la Festa d'Arquitectura, al Tibidabo a la tarda, però pel matí fem una acció vinculada a la Setmana del Design Week, on venen 12 arquitectes que li hem assignat el títol de no només arquitectes, doncs són arquitectes que o són músics o fan joies o fan escenografies o escriuen, vull dir, que aquesta visió que tenim de que som el col·legi de tots els arquitectes, vull dir, exercim com exercim la nostra professió i que el que ens agradaria és que jo atenc a molts arquitectes, no? Normalment més els que fan edificis que venen i m'expliquen coses, vull dir que estem a la vostra disposició per vosaltres també, vull dir que qualsevol cosa, no sé, pot ser més concret, més general, vull dir que estem a la vostra disposició per parlar, perquè segur que si parlem ens sortiran idees concretes a poder materialitzar. Algun dubte més? O Aureli, s'ha agafat aquí la bandera. Has fet molt bé de portaveu. Doncs moltíssimes gràcies, sobretot per acompanyar-nos. Agrair un cafè, un pica-pica, alguna cosa, per acabar de compartir i seguir una mica treballant. Merci per tot.